benvingudes, benvinguts. Um, disculpeu que us haguem fet moure, però bueno, volíem fer doncs, una, una salutació oficial no?, d'aquesta segona conferència municipalista de, de la CUP, Poble Actiu. Um, jo soc la Laia Altarriba, del secretariat nacional de la CUP, i en nom de, doncs, de l'organització doncs, us dono la benvinguda a tots i a totes. Senzillament, quatre coses. Primer, recordar-vos unes xifres que va assolir, doncs, vam assolir tots i totes arreu dels municipis, la CUP i totes les candidatures també d'Unitat Popular amb còmplices aliades amb les que treballem el dia a dia. Recordar, doncs, això, doncs, que es van assolir unes xifres, vam, vam arribar a hem aconseguit uns doncs, 385 regidors i regidores arreu del país, amb 58 consellers comarcals, 6 diputats i diputades provincials, 9 consellers i conselleres metropolitans, i a més a més l'entrada en govern, en alguns ja hi érem, cal dir-ho i cal remarcar-ho, a 32 governs municipals, dels quals actualment s'estem assumint, amb la CUP, poble actiu, amb 18 alcaldies. Tot això ha suposat un repte, un salt molt important. Des de l'organització també hem intentat doncs, estar a l'alçada per donar suport doncs, a aquest salt, amb bé, més o menys fortuna, no? Um, perquè tots i totes sabem doncs, la complexitat que estem abordant l'organització els darrers mesos i també pensem que tot i la, la densitat dels darrers mesos que hem viscut, la intensitat, eh, atrapats com hem quedat eh, en gran part doncs, per tot el debat eh, d'àmbit nacional necessari, però que eh, eh, potser ha deixat una mica més al marge el debat necessari també en què estem fent els nostres ajuntaments, què estem fent doncs, a, a, a l'oposició, què estem fent als carrers, quines aliances teixim, quines no teixim, quins projectes realment transformadors impulsem, doncs això és un debat molt important i per això doncs, avui aquest espai, no? avui i demà, aquest cap de setmana de la conferència municipalista. I també doncs, les diverses iniciatives que impulsem des de l'àrea de municipalisme, no? amb la Isabel Vallet, amb l'Arnau Comas, que són les persones alliberades, amb el suport doncs, que són tots els alliberats territorials de l'organització, i a les formacions regulars que anem que anem impulsant i el suport específic quan ens el demaneu, doncs intentem estar a l'alçada d'aquest doncs, suport. Um, el que sempre últimament us hem estat dient, sobretot en reunions que hem començat a tenir principalment amb, amb la gent que esteu en equips de govern, és um, que el que prioritzem actualment no és tant que també el suport específic davant de demandes concretes, molt dubtes, etcètera, sinó un suport més de generem espais col·lectius per pensar per com transformem, no? que potser és una de les mancances importants, no? ah, més enllà del que és el dia a dia, en què esteu atrapats tots i totes, tenim moments d'aturar-nos, de pensar què estem fent i quins poden ser els projectes realment transformadors. I això una mica per això també estem avui aquí, no? ah, amb una orientació estratègica claríssima de recuperació de, de sobiranies, d'espais de, de, de poder popular en els municipis, de vinculació també doncs, de del dia a dia, amb la lluita que és al cap i a la fi la lluita pel dret a l'autodeterminació, a la nostra quotidianitat, però també doncs, del nostre país, no? dels països catalans. I eh, per això us faig un breu repàs doncs, dels tallers, debats i i, i sessions que hem preparat aquests dos dies. Ara començarem amb els tallers d'alimentació i energia amb una perspectiva no, no genèrica sinó molt concreta a partir d'exemples concrets com es treballen, com no es treballen. No? També és una mica la voluntat de sortir de vegades que potser ens quedem una mica amb, amb, la, amb la reflexió doncs, potser més teòrica, doncs aterrem, anem a veure exemples concrets. Això també passarà demà eh, que hi haurà els tallers doncs, de com exercim la desobediència davant de les agressions, de les diverses agressions que pateixen els municipis per part de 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 l'Estat espanyol que ens nega doncs el nostre dret, els nostres drets com a poble, però també les agressions contra l'autonomia municipal, també com ens enfrontem a macroprojectes que estan a carreu del país ens trobem cada dia i també com com abordem doncs, no, en un context, per exemple, no en què els refugiats, la no? el que està fent l'Europa Fortalesa, les seves fronteres en contra dels refugiats, no mirem només que també a l'altra punta del Mediterrani, sinó a la frontera sud i sobretot què estem fent a les nostres viles i ciutats perquè siguin segures per tothom. No? Um, més tard també abordarem dos debats importantíssims sobre municipalitzacions, com ens ho fem, també des de la concreció, una mica de dubtes específics que podem tenir i sobre um, un repte que és molt nou, sobretot des de fa un any, que l'hem d'abordar més seriosament perquè havíem ja començat a tenir presència en Consells Comarcals però encara no havíem fet el salt com aquesta vegada en Diputacions, Ara Metropolitana, etc. Què hi fem? No? Quin és el nostre model supramunicipal? Què hi anem a fer aquests organismes? No? és un debat que ja tenim iniciat de fa mesos amb, amb tots i totes vosaltres però volem aprofundir-hi. I també a la tarda doncs, parlarem d'alguns reptes importants, el model de seguretat, que de vegades se'ns fa incòmode, no? perquè nosaltres doncs, estem en contra de l'exercici de, de les forces eh, repressives no? que, eh, com, a, com a elements de coerció al servei de, no? de l'Estat i del capital, però bé, són... Eh, són elements que ens trobem als nostres municipis i com abordem aquesta realitat, no? els models de seguretat. També el deute no? que fa ja tants anys que arrosseguem, no? deutes injustos, però es pot desobeir, no es pot desobeir, què hem de fer davant del deute als municipis? I també, finalment, aquesta tarda, doncs, com posem les dones al centre del debat, no? sempre diem que són feministes, doncs això a la pràctica en què es converteix. No? i també lligat amb això, amb una reflexió, no? avui em mirava una mica doncs, tots els ponents d'aquests dos dies i penso que mirant sobretot en fa uns anys hi ha un percentatge de, de dones que, serà, que, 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 protagonitzaran doncs, les diverses taules que penso que ens anem de celebrar i ens ha de servir per encara doncs, anar més enllà. I res, ah, us deixo aquí aquesta reflexió inicial i doncs això, que, que celebrem que estigueu tots i totes aquí i que els debats siguin, esperem que siguin el, el més interessants possible i això. Ens trobem d'aquí una estona també quan acabin aquests primers tallers a les 12 que us explicarem una mica el, la declaració que hem elaborat que es diu compromís municipalista amb la recuperació dels serveis públics i després doncs ens en farem cinc cèntims no, vinculats doncs amb aquestes jornades. Apa. i fem el taller de Sobirania Alimentària i Allà de d'energia.